Final de temporada de la ciutat que ens espera. Avui amb una persona molt especial, l'Elisenda Alemany, una de les polítiques més valentes, més singulars del nostre país. La seva mirada a la ciutat que ens espera, ja ho veureu, són llums llargues des de la capital del país. Els darrers anys, el nostre país ha viscut moltes transformacions. Han aparegut nous models empresarials, la irrupció de la tecnologia, noves maneres de socialitzar-nos i també nous temes en l'agenda política que han cobrat força, com l'ecologisme i el feminisme. I això no sempre ha tingut una resposta institucional o un lideratge institucional. I penso que a partir de la crisi de la pandèmia almenys ens hauríem d'autoexigir 3 reptes. El primer és la reforma de l'administració pública. Una administració pública molt més flexible, molt més àgil i capacitat de donar respostes personalitzades i específiques davant d'una realitat que és complexa i que és canviant. I estic convençuda que tenim ara mateix unes institucions pensades en paràmetres socials, culturals, d'una altra època. El segon repte és la innovació en la governança, mirar amb qui i amb què comptem al nostre voltant per fer política. Les institucions soles ja ho sabem que no ho poden tot i, per tant, necessitarem aquesta cooperació, aquesta interdependència amb actors socials, econòmics, culturals per governar les nostres ciutats i per governar el nostre país. I el tercer repte és la política a diferents escales. Hem parlat moltes vegades que els reptes de les ciutats no se solucionen si no és amb mirada metropolitana. I penso que hem de començar a pensar que tampoc no se solucionen si no és a escala catalana. I aquí Barcelona, que és la capital de Catalunya, ha de tenir un rol de lideratge polític per descentralitzar, per ser generosa en aquesta descentralització de recursos econòmics, culturals, polítics, entre altres coses, perquè per a molta gent Barcelona és la porta d'entrada de Catalunya. En definitiva, venen temps exigents i penso que la ciutadania ens demana capacitat de governar bé, d'oferir aquest lideratge institucional davant dels canvis que ha viscut Catalunya els darrers 10-15 anys i sobretot per aquesta capacitat de modernitzar el nostre país mitjançant les nostres ciutats.